si has aprovat els exàmens de l'oposició de l'ICS de la fase 2 i 3, des de Som Intersindical pensem que tens dret a obtenir una plaça fixa. Per què? Perquè la llei coneguda com ICETA, que regula l'estabilització de totes les administracions públiques, determina que més del 92% de la plantilla haurà de ser de plaça fixa. Per complir aquest criteri, l'ICS ha de convocar i ha d'autorgar, i té mecanismes per fer-ho, més places de les que ha fet actualment. Està a temps de rectificar i complir la norma. Nosaltres ja hem iniciat la via administrativa i hem fet aquesta mateixa petició a l'ICS, que ja coneixeu entrant a la nostra web o als grups de WhatsApp o les nostres xarxes socials i ho podeu veure. Si cal anar a la via contenciosa administrativa, també anirem. I el primer que farem és reclamar que l'ICS lliuri totes aquelles persones que també ho han demanat, perquè vegin que és una reclamació de tots els professionals de l'ICS. Us animo, per tant, a participar. Des de Som Intersindical no defallirem i arribarem fins al final en la nostra petició. Participeu. Moltes gràcies, salut i força.